Camping Summer fa parada a Mont-roig del Camp i aquí, en aquest entorn privilegiat de la Costa Daurada, descobrirem el càmping a l'Ani als Prats. Només arribar mos sorprèn que la pulsera porta incorporada la targeta per obrir el nostre bungalou. A més, també ens permet carregar-la en saldo per fer compres a dins del càmping. D'esta manera, no ens cal pensar en portar diners a sobre. Ben pensat, oi? Càmping Els Prats forma part de la cadena Alània des del 2018. Este és un càmping de dimensió mitjana, rectangular, en paral·lel al mar. Un càmping que pensa en l'experiència de cada membre de la família. El càmping ofereix 200 parcel·les, les estàndard, confort, prestige i les luxe, allí on estem ara, com podeu veure davant mateix del mar. Les parcel·les estàndard tenen fins a 60 metres quadrats, les confort entre 60 i 80 i les prestige tenen a partir de 80 metres quadrats. Les luxe són les que trobem a primera i segona línia davant de mar. Totes elles compten en terra de grava, ombra i plantació per separar i donar intimitat. També tenen accés a llum, aigua, televisió i internet. Podem reservar per dies, setmanes o en forfets de temporada. Una de les zones d'acampada és pet friendly i aquí, en aquesta mateixa zona, trobem la dutxa pels gossos. Estem davant d'un dels dos blocs sanitaris que disposa el càmping. Els sanitaris estan reformats, amb dutxes individuals, amb zona per rentar els plats i també la roba, lavanderia, zona de buidatge de caravanes i lloguer de neveres. El càmping ofereix 183 allotjaments. Per una banda, uns estudis d'obra en capacitat per 3 o 4 persones i per l'altra, mobile homes i bungalows. La capacitat màxima dels bungalows és de 6 persones i trobem opcions pet friendly. Tots els allotjaments estan equipats amb bomba d'aire fred i calent i també disposem de cuna i trona sense cost, llençols inclosos, en canvi, cada 7 dies durant la nostra estada. En instal·lacions destaca la seva zona de piscines, on trobem un dels emblemes d'este càmping, la seva girafa. Trobem 3 piscines, una infantil, una recreativa en tobogans i una altra infinity. El control d'aforament se fa en reserva prèvia, en 6 franges horàries a través de la seva aplicació. En tot el càmping trobem fins a 6 punts de restauració, un restaurant més bar enmig del càmping que ofereix servei de bufet,
Aquí tenim l'opció d'escollir mitja pensió o pensió completa per tots els seus clients. El pool bar, ubicat al costat de la piscina. Un takeaway, on podem agafar pizzas o un pollastre-las. I el Wingcat o beach bar, on gaudir de música, d'una copa o una bona paella, davant mateix del mar. Si volem gaudir romànticament d'este moment, el càmping ofereix un nou servei de babysitting, on podem deixar els nens i nenes amb un servei de monitoratge, mentre fem una copeta al caure el dia. Repartits per tot el càmping trobem multituds d'espais de joc, com per exemple este minigolf. També trobem 2 parcs infantils, espai de petanca, taules per jugar ping-pong, un camp de futbol i pistes de pàdel. Un dels pilars del grup Alania és, sens dubte, la seva animació, per totes les edats i tots els gustos, en equip propi d'animació, espai de miniclub i, com no, la reina de la casa, la mascota, en este cas, l'Alan. I si el que busquem és cuidar-nos, al càmping també trobem una zona de gimnàs, una zona d'espa en solàrium, i activitats relaxants com pilates o stretching. Cuidar-se en un entorn com este potser és més fàcil. Hem gaudit de cada racó del càmping Alania Els Prats. Aquí hem pogut gaudir de la platja, de la gastronomia, de l'animació i, com sempre, hem pogut parlar amb moltíssimes famílies que ens han destacat d'este càmping la seva aposta pel manteniment, per l'oferta gastronòmica i, sobretot, per l'animació. Volem donar les gràcies al grup Alania per deixar-nos gaudir d'esta experiència.